Sí, en circumstàncies normals, la, la política monetària funciona a través dels canvis que els bancs centrals decideixen sobre el que anomenem els tipus d'interès oficials. No? I aquests canvis en els tipus d'interès oficials, que normalment són tipus d'interès de préstecs eh, que fa el banc central en els bancs a molt, molt curt termini, el que passa és que acaben afectant l'economia en el seu conjunt, perquè es transmeten en els tipus d'interès d'hipoteques, doncs, de crèdits que els bancs otorguen eh, a les empreses, etc. I és el que, això és el que anomenem el, el mecanisme de transmissió de la política monetària. Aleshores, durant aquesta crisi el que hem vist, ja des d'un bon començament de la crisi, és que aquest mecanisme de transmissió de la política monetària ha, ha trontollat, ha deixat de funcionar en, en, en diferents uh, aspectes. No? En primer lloc, perquè vèiem que els canvis en el tipus d'interès oficial que decidien els bancs centrals no reflectien necessàriament en els tipus d'interès, eh, per exemple, en el mercat interbancari, en els crèdits entre bancs. Per què? Perquè hi havia desconfiança en la, en la solvència d'altres bancs, una certa eh, per manca d'informació suficient, etcètera. I això feia que en el mercat interbancari, en els crèdits que s'otorguen entre els bancs, els tipus d'interès estaven molt per sobre, durant un temps, van estar, ara ja no, del el que seria el tipus d'oficial. Quan en, en temps normals, en circumstàncies normals, serien bàsicament el mateix. Això feia que el cost de finançament per part dels bancs, eh, de finançar el, diguem, el, el, el seu passiu i d'obtenir recursos que, que el permeten, doncs, Uh, a extendre crèdits a les empreses o a les famílies, aquest cost va augmentar i això, òbviament, va repercutir en el, en el tipus d'interès doncs, de les hipoteques, eh, uh, etc. És a dir, que no a les baixades mm, espectaculars de tipus d'interès que van decidir els bancs centrals no es van reflectir massa o suficientment en els tipus d'interès que realment afecten a, uh, a les empreses i a les famílies. Eh? I per tant, no van permetre un estímul de l'economia tan gran com hagués estat desitjable. I d'altra banda, ens vam trobar en una situació doncs, sense precedents en les últimes dècades, que era que la inflació continuava baixant, les taxes d'atur augmentaven, el creixement era negatiu i, per tant, els bancs centrals tenien tots els incentius per reduir els tipus d'interès. Però què passa? Que això té un límit i el límit es diu 0. Els tipus d'interès no poden baixar per sota de 0. Per què? Perquè ningú estaria disposat a donar un crèdit a un tipus d'interès negatiu, perquè sempre pot mantenir els seus recursos en termes d'efectiu, no? amb diners, que dona un tipus d'interès 0, eh? i per tant més val això que donar un tipus d'interès negatiu. Per tant, hi ha aquest límit màxim als tipus d'interès eh, nominals el límit inferior, no el límit màxim, el límit inferior al tipus d'interès nominal, que és el 0.